Hola, bon dia a tothom. Soc l'Ismael Penya, director general de Participació Ciutadana i Processos Electorals, i abans de fer política institucional jo era una persona normal, normal, tot el normal que pot ser quan un és profe, que també tenen les seves coses. I quan jo era profe, i semblarà ara que me'n vaig molt d'estudi, però prometo que després tornaré. Però quan jo era profe tenia una obsessió, una preocupació molt gran, que era què passaria quan jo no hi fos. Quan jo no hi fos físicament, això és una altra història, també la tinc aquesta preocupació, però sobretot em feia patir, ostres, quan els meus estudiants marxessin de la meva aula o es graduessin i marxessin del curs en general, què passaria amb ells? Hi ha una part, suposo que és paternalista, I entenc que els profes també tenim això. Però hi havia una part que era, ostres, més d'aquesta necessitat que sembla que tenim sempre de formar-nos, aquesta necessitat que tenim d'estar sempre al cas, sempre informats, no només formats. I jo pensava, hosti, quan aquestes persones marxin, qui els actualitzarà en els continguts que jo ara els estic donant, que a més és l'administració electrònica els últims anys, i era una cosa que canviava cada dia. I deia, ostres, quan marxin i algú s'inventi blockchain o s'inventi la intel·ligència artificial, qui estarà formant aquestes persones i sobretot, on? Perquè aquestes persones no poden tornar a fer màsters tota la seva vida, anar tornant, i esperar que la universitat sempre estigui allà o que ells puguin tornar a la universitat. Això, en el mundillo de l'educació, s'ha resumit en dos manaments que resumeixen tots els altres manaments. Un que és l'aprendre a aprendre, i és que hem de ser capaços, com a formadors especialment, però com a formats, d'identificar les nostres necessitats formatives, de diagnosticar on som i poder traçar aquests itineraris d'aprenentatge allà on sigui. I l'altre és el famós aprendre al llarg de la vida. Ja no n'hi ha prou amb que jo aprengui una vegada, un cop cada 4 anys o un cop cada 20 anys, sinó que segurament haig de ser capaç d'aprendre constantment. Llavors la pregunta era, ostres, jo com a formador, com faig que aquestes persones que ara tinc al meu abast i puc incidir amb ells i que han vingut a la universitat i que han tingut això, estan fent l'esforç de dedicar unes hores a formar-se, com ho faig perquè quan surtin d'aquí puguin no només saber moltes coses d'administració electrònica, sinó hagin après a aprendre i després siguin autònoms i després, quan hagin d'aprendre al llarg de la vida, ostres, com ho faig jo per ser allà? I més o menys en educació hi ha algunes solucions que s'han anat sortint. Una és un palabro, el primer palabro de la tarda, eutagogia, que és aquest aprenentatge autodirigit que jo no només em gestiono, sinó que jo dirigeixo cap on vaig, com aprenc, amb qui aprenc, amb quins recursos, etc. I tot el tema dels entorns personals d'aprenentatge, quins recursos faig servir, en quines comunitats d'aprenentatge som. Això que estem fent ara és una comunitat d'aprenentatge o és una petita activitat d'una comunitat d'aprenentatge que és més extensa. I la idea és aquesta, quan jo no hi sigui, com ho faig perquè aquest estudiant no deixi de ser-ho mai, sigui capaç de diagnosticar-se, diagnosticar cap on va i tenir itineraris d'aprenentatge propis, amb qui s'ajunta, com s'informa. Llavors ara faig la pregunta de quan jo soc una institució democràtica, i pot ser l'administració, pot ser un partit polític, pot ser un sindicat, pot ser el govern, que és diferent de l'administració, tot i que a vegades ho confonguem, pot ser un parlament. Ostres, ara la meva preocupació quan soc a dins és què passa a fora, no? Allò que es diu que hi ha política en majúscules i minúscules, que jo trobo que és una barbaritat, perquè no hi ha majúscules ni minúscules en la presa de decisions col·lectives, però sí que és veritat que hi ha un dins i un fora. Hi ha unes institucions que ens hi dediquem a temps complet, com passa amb les universitats o passa amb les escoles, que ens dediquem a formar. Aquí ens dediquem a informar i a prendre decisions públiques, a més d'una forma certament monopolística, com les universitats, que encara el que no passa dins no passa enlloc, sembla. Però la veritat és que què passa quan les institucions no hi són? Quan no hi ha unes eleccions, quan no hi ha un ple al Parlament, quan no hi ha un conseller prenent decisions d'alta volada, això vol dir que el món s'atura? No passa res més? Ningú pren decisions, ningú fa res. Ostres, això no és així, segurament, no? Hi ha necessitats de seguir informant-se, hi ha necessitats de seguir conformant una opinió, hi ha decisions col·lectives que seguim prenent, exemple tonto, si voleu, però en termes de mobilitat urbana i de planificació de l'urbanisme, hi ha unes grans decisions que prenem en els plans urbanístics o en els plans de mobilitat en les ciutats
Però cada dia els pares i mares i sobretot els avis que portem els nens a escola prenem decisions sobre quins són els millors carrers, quins són els pitjors carrers, on no aturar-nos, on sí aturar-nos. Prenem una diagnosi de quina és la situació, sabem perfectament què és el que funciona i què és el que no funciona. No li diem planificació urbanística perquè no som arquitectes, la majoria de nosaltres, però sí sabem què està passant i prenem decisions. I de forma col·lectiva transformem la geografia urbana encara que l'arquitecte municipal no ens deixi fer-ho o no hagi decidit que això passi. No? Per tant, realment, quan les institucions no hi són, els ciutadans seguim fent coses, seguim prenent decisions públiques o, si voleu, col·lectives. I quan les institucions no hi són, segueixen passant coses amb nosaltres o sense nosaltres. Insisteixo, i de vegades són coses bones, ens autoorganitzem perquè segueixi funcionant, i de vegades són coses que fins i tot passen al marge de la llei. Ja no dic il·legalment, però sí al marge d'una llei que funciona d'una manera i aturem desnonaments, reubiquem persones en edificis que ocupem, etc. I això és a vegades perquè falla les institucions i a vegades senzillament perquè no hi són. No cal que sigui una errada. Senzillament les coses passen. I hi ha espais nous. No? Llavors hi ha actors nous, hi ha espais nous, hi ha instruments nous. Per tant, aquesta idea, com les universitats, quan jo tanco la paradeta de la universitat, ningú aprèn. És absurd, tots ho veiem, que és absurd, no? El mateix passa amb la paradeta de l'administració o de la política institucional. Quan jo tanco la paradeta, aquí ningú pren decisions. Tothom s'està aquí a casa i ningú fa res. Això és absurd. I a més és especialment absurd en un moment on el que podem fer amb les noves tecnologies, que és informar-nos i comunicar-nos, és bàsicament el que fan les institucions democràtiques. A part de gastar-se molts de pressupost, que això sí que és una cosa que encara està a l'abast de les grans institucions, és encara el monopoli de la gran despesa és de les multinacionals, en podríem parlar, o de les institucions democràtiques, dels estats. El que és cert és que la gent ja pot organitzar-se, pot informar-se, pot prendre decisions, pot trobar-se en xarxa. La pregunta no és tant com fem que la gent participi molt i posi pòstits a les coses i decideixi gastar-se un 0,00001% dels pressupostos participatius en una petitíssima qüestió. Això és molt important, però això és un instrument, això no és una finalitat. El que volem, i ara parlo com a jo, com a Ismael, però també a participació, no volem que la gent participi. Això és el de menys. El que volem és que la governança sigui cogovernança, que quan les institucions no hi són, segueixin passant coses a fora. O millor dit, com que seguiran passant coses fora de les institucions, quan es tanca el Parlament, quan el sindicat abaixa la persiana, quan el partit abaixa la persiana, quan l'administració abaixa la persiana, com que segueixen passant coses, la preocupació és doble. Una, com aquestes coses han de passar bé, és a dir, que les decisions que es prenen siguin informades, neutrals, en el sentit que incorporen a tothom, que siguin garantistes, de manera que aquelles decisions que es prenen puguin seguir endavant i no hagin trepitjat a ningú, puguin ser inclusives, puguin estar endreçades, tinguin els recursos suficients per passar, tinguin el coneixement, tinguin una metodologia que ens, de nou, perdó que em repeteixi, però que ens garanteixi que el procés també és democràtic, tal i com ho és a dintre. Aquesta és una de les primeres obsessions que jo personalment tinc. Quan jo tanco la paradeta, a fora, que la qualitat del debat democràtic i de tot el que passa de les preses de decisions col·lectives sigui tan bona com és a dins. Jo crec que a dins de les institucions, en general, és molt bona. Tenim excepcions que ho tapen tot. Però la idea és aquesta. El número 1 és, jo no vull fer participar la gent. A mi m'agradaria que la gent, quan participa, a dins o fora, convidats o no convidats, de dalt a baix o de baix a dalt, tinguin exactament les mateixes eines, que trenquem aquest monopoli. I l'altra qüestió, i és molt, molt important, que quan jo interpel·lo com a administració en el ciutadà, ja ho faci sabent que passen coses a fora, que la gent ha fet els deures, que la gent no és tonta, que la gent en sap molt. I torno al que deia abans, la majoria de gent no sap què és urbanisme tàctic, però la gent sap perfectament l'impacte que té posar una jardinera de 300 quilos al mig del carrer. No li diuen urbanisme tàctic, però li diuen per fi han fet una cosa perquè no atropellin els meus nens quan van a escola. Llavors, ostres,
sabent que passen coses a fora, sabent que la gent s'organitza, sabent que la gent té informació, sabent que la gent es comunica, sabent que hi ha 1.000 espais i 1.000 actors que fan moltíssimes coses, encara que no tinguin un NIF, ni estiguin en el registre de lobbies o d'entitats, ostres, com l'administració és capaç de readreçar-se a aquest ciutadà, ser responsiu, respondre-li el que s'està preguntant al carrer, tirar-li el que li fa falta. Tirar-li el que li fa falta vol dir, en lloc de dir-li vine i m'ho expliques, és, ostres, jo sé que estan passant coses. Com jo, com a institució, surto del meu armari, de la meva caixa negra, i em persono en aquests debats que ja existeixen sense fer-los malbé. Això és allò d'ostres, quan em presento en un lloc que no sigui perquè sóc el director general, sinó perquè puc avivar això. Jo crec que hi ha 3 grans àmbits on podem actuar en aquest com fer que el que passa fora sigui tan interessant o més com el que passa dins, tingui les mateixes garanties, inclusió, capacitat d'engrescar, d'interlocutar amb els diferents sectors. La primera és capacitats o competències. A dintre tenim la sort que o ens hem pogut formar o tenim 40 hores al dia per dedicar-hi, o 50 o 60, o 37 i mitja, i, ostres, ens podem formar, tenim tècnics, podem arribar a empreses que treballen amb això. Llavors, interessantíssim, primera qüestió és que el ciutadà tingui també aquesta capacitat per prendre decisions col·lectives. I això s'ha d'aprendre, El contraexemple és el cunyadisme i en l'extrem el populisme i en l'extrem és el feixisme. Per tant, no subestimem la part tècnica de saber participar, de saber interlocutar, de saber diagnosticar, de saber mediar, de saber facilitar, de saber arribar a acords, de saber articular aquests acords. Això s'ha d'aprendre, per tant. Una primera qüestió, que és a molt llarg termini, però que no podem passar-la per alt, és anem a capacitar el ciutadà, anem a empoderar el ciutadà. I el ciutadà és molt ampli, va des del ciutadà que només participarà un cop, a les empreses que estan articulant aquests discursos, als activistes que arrosseguen molta gent, que són líders locals i que estan arrossegant, però que també poden veure's arrossegats per les pitjors dinàmiques de la política institucional. Per tant, la primera, ostres, anem a fer que la gent s'empoderi. I empoderar no és té tota la responsabilitat o té tot el poder i tira, sinó té tot el poder i tingues també la responsabilitat i la capacitat de que aquest poder es condueixi cap a uns objectius o cap a unes accions que tu vols aconseguir. L'altre és infraestructures obertes, és a dir, quines infraestructures tenim? Doncs tenim carreteres per anar amunt i avall, tenim escoles per seure i deliberar i educar-nos, i tenim parlaments per seure i prendre decisions. Una qüestió cabdal, perquè el que passa fora, tot això en cometes, i sí, com que dins és que aquestes infraestructures que fem servir, metodologies, tecnologia, espais físics, diners, coneixement, no estiguin només a disposició de l'administració, sinó que siguin obertes per tothom. Amb una carretera és més complicat, perquè això se satura. Si va molta gent a la carretera, al final no vas enlloc perquè estàs aturat al mig del quilòmetre 348. Però el que tenen de bo les infraestructures de presa de decisions col·lectives és que pràcticament són gratis i pràcticament són replicables a l'infinit. El decidim com a infraestructura tecnològica les guies o les metodologies per incorporar la transversalitat de gènere a la participació, per dinamitzar uns pressupostos participatius, per saber com facilitar una reunió que vagi per consens o una votació. Això és gratis, que ens ho quedem per nosaltres a l'administració és un pecat. Una de les coses que hem de fer, a més d'empoderar el ciutadà amb coneixement, formació, etc., és que tingui les mateixes idees que nosaltres, i això només passa per alliberar informació, alliberar dades, o si voleu al revés, alliberar dades, alliberar informació, alliberar el coneixement, com aplicar-lo, com organitzar les coses, etc. I aquí podríem incloure el tema de recursos tant tecnològics com econòmics, com personals, que els tenim i que ens és igual moure'ls de cara endins perquè volem fer nosaltres una cosa de la baix, com compartir-los amb el ciutadà allà on està fent coses que poden tenir un impacte molt interessant. I per últim, tot i que segurament és el més important, és crear comunitat. Això la gent que es dedica a afers socials, educació social, treball social, fa milers d'anys que ho saben, no és nou d'ara, però sí que és cert que quan tenim nous sectors i nous territoris, mapejar aquests actors, qui són? No són els que s'han registrat al registre de lobbies o entitats, o no només són aquests. Una comunitat és ara mateix el Cuéntalo, que és un hashtag. Donar per pensar
que la comunitat de persones, sobretot dones, que hi ha darrere un hashtag com el Cuéntalo o el MeToo, no existeix, jo crec que és passar per alt com funciona el segle XXI i passar per alt què és la nova ciutadania, que té identitats múltiples, que es reuneix en espais múltiples, que a vegades té identitats col·lectives, encara que no tingui un NIF. Llavors, ostres, articular aquestes comunitats que es creen, que es facilitin, saber on són, ajudar-les, ajudar a mapejar-les, sabent que no són per sempre, que tenen identitats canviants, que se solapen i de vegades són ecologistes, de vegades són feministes i de vegades treballen pels drets humans i de vegades treballen per la igualtat econòmica. Ostres, ajudar a articular aquestes comunitats per mi és molt fonamental. I estem parlant de coses que passen fora, però que ajudaran, quan vulguem fer coses a dins, a fer aquest salt. En el fons, insisteixo, és repensar. No com fem participar la gent, sinó com prenem decisions col·lectives. Si fins ara era una cosa que només fèiem a l'administració, o en general, només fèiem a l'administració, els parlaments, els partits, els sindicats, les ONG, les federacions de veïns, per tant, obro el ventall. Quan dic institucions democràtiques són moltes. La idea és ara, ostres, com, a més d'aquesta caixa d'eines, que jo crec que ens ha funcionat molt bé durant els últims més o menys 300 anys, per tant, no llancem res a la brossa, no, això es queda. Però com ajudem a que tot el que està passant a fora i que està passant cada cop més, articulem endins i treballi amb el dins. I això vol dir, sobretot, transformar l'administració, que jo crec que és l'important. Insisteixo, l'important no és fer participar la gent al final participa. Tenim tonelades de recerca que diuen que la gent participa amb o sense les institucions. És més, si les institucions es posen molt estupendes, la gent participa contra les institucions. Però, de nou, la recerca que tenim ens diu que la gent no participa contra les institucions per fer-los la guitza, sinó perquè creuen que les institucions no estan treballant bé. I el que es demana és treballar per unes noves institucions que diagnostiquin millor, elaborin uns millors debats, unes millors deliberacions, negociïn millor les opcions que hi ha a l'abast del que és possible amb els valors, l'escala de valors socials que tenim, que prenguin millors decisions i sobretot que avaluïn al final. Com ho fem aquestes coses? Que sembla molt teoria. Doncs en 2 minutets. Una, formació explícita. Des de l'autoformació, perquè sabem fer moltes coses, som capaços d'enllaunar-les cada cop de manera més fàcil. Aquest vídeo mateix que diu coses molt interessants, el deixarem enllaunat i segur que es pot obrir. No tindria cap sentit que quedés amb un disc dur d'una administració. Mira, van fer-ho molt bé, es va inaugurar i ja està. Sinó aquest tipus d'informació que tenim ben estructurada, posar-la al servei de tothom, des de les petites píndoles d'autoformació fins a grans cursos que poden ser més o menys gratuïts, perquè de vegades hi ha una facilitació que és necessària, però fer formació a tothom, al ciutadà individual, a les entitats, als treballadors de l'administració, perquè obrim mires, perquè ens posem les ulleres, no sé de quin color és, la transformació de l'administració encara no té color, potser l'hauria de tenir, però com ens posem les ulleres de repensar les coses, de repensar aquests nous espais, instruments i actors que hi ha. En aquesta nova formació, compartir o obrir aquestes, deia abans, infraestructures, que és des de tenir tecnologia lliure, com pot ser el Decidim, tenir guies, tenir coneixements, tenir maneres de tenir metodologies, i això vol dir des de la plantilla més tonta, amb un Word, que és una plantilla de 3 pàgines de com fer no sé què, i tens una llista de casos, no? O tens 4... Ostres, totes aquestes coses que tenim en els discos durs, fora, tot això fora. Anem a compartir aquests protocols, que la gent se'ls quedi, que els canviï, que els hi posi els seus logos. Coses que ens semblen superabsurdes i que, en canvi, a fora tenen una utilitat supervaluosa, perquè el múscul que té l'administració no el té gairebé ningú. Ostres, allunyem aquest múscul o el fruit d'aquest múscul. I, per últim, el tema de comunitats, de ser on és la gent, d'interlocutar amb els actors. Però això no vol dir aquestes coses tan lletges que fem a vegades, que és anar a un lloc on hi ha alguna persona i ens fem una foto amb ell i diem jo, administració X o partit X, estic orgullós d'això que està fent aquesta gent. Hosti, no, parlem d'igual a igual amb la gent que està fent coses. Si soc d'urbanisme, parlem amb els arquitectes, però d'igual a igual interessem-nos pel que estan fent. Si soc de participació és molt transversal, no? Però què està fent el sector de la ciutadania, de l'activisme, dels drets a internet? Anem a mirar d'estar a les converses de la gent. No els fem venir a nosaltres, no fem que vinguin a fer-nos fotos amb nosaltres, sinó anem allà on són.
Això és un esforç molt gros, molt gros. Però la meva convicció és que al final això paga. Això realment, en el llarg termini, clar, això hem de tenir, aquesta visió a llarg termini, no val per les eleccions del 14 de febrer, és a llarg termini, acabem podent recapitular o podem poder avançar molt més ràpid en prendre decisions col·lectives perquè hem diagnosticat millor, perquè hem diagnosticat sobre la marxa en el dia a dia. El nostre programa polític es fa cada dia. Reduïm moltíssim el conflicte perquè hem pogut veure quines són les diferents versions i generalment l'acceptació de les polítiques públiques és molt més elevada. Això no vol dir que hem de fer content a tothom. Al final hi ha qüestions que són de suma zero. L'abocador de brossa ha d'anar a un lloc i no a un altre. Però realment ajuda moltíssim a que la gent se senti seva en la política. I sobretot, quan tots parlem la mateixa llengua, tots tenim els mateixos protocols, tots estem parlant del mateix, és molt més fàcil que puguem avançar en paral·lel. Acabo amb dos petits lemes, si volem. El primer és que quan diem de fer xarxa, que és la que estic dient tota aquesta estona, hi ha gent que s'espanta i diu, ostres, la jerarquia jo la controlo i la xarxa no. Això és absolutament fals. La xarxa, de fet, avui ja és una xarxa tot. Quan la ciutadania no confia en les institucions, ho fa sí o sí sense nosaltres. Però, en canvi, fer xarxa vol dir determinar els codis, determinar els canals, determinar els protocols, determinar el llenguatge, determinar el missatge. Fer xarxa és fer una gramàtica, fer una ortografia i fomentar que una certa variant dialectal sigui el català estàndard i no altres variants que ara en diem perifèriques i que són tan legítimes com el català central. Faig la comparació amb el català, però va per aquí. La idea aquesta de, ostres, l'administració pot crear una xarxa i qui crea la xarxa, qui la facilita, qui l'articula, qui la dinamitza, qui la nodreix, segueix tenint un control molt important, l'únic que juga una altra regla del joc. Jo crec que hem d'estar aquí. I l'altra qüestió és aquesta, estant en el debat, aportant a aquesta xarxa, és on podem tenir un paper fonamental. Si no, ens quedem fora d'això. Jo ho deixo aquí, deixo espai per preguntes. Si no n'hi hagués, ens tornaríem a trobar el dia 14 de gener amb la Maria Cortés, de la Direcció General d'Atenció Ciutadana, per parlar de com l'administració pot explicar històries. Moltes gràcies. Em sentiu? Ara sí. Vale. Doncs passem al torn de preguntes. La primera pregunta és del Josep Maria Aro, que ens pregunta com pot contribuir el vot electrònic a la millora de la participació i què està frenant la seva implantació? Molt bé. Doncs el que pot contribuir el vot electrònic que està frenant és exactament el mateix. Jo deia abans, les administracions o la política tendim a pensar que és una cosa que passa de tant en tant en un lloc tancat, que és una caixa negra o que és un armari i ja està, i uns senyors prenen decisions per nosaltres. Per mi la part important del vot electrònic no és tant que votem des de casa d'una forma còmoda, això està molt bé, però la part important és que votem molts cops, milers de cops, milions de cops. Perquè votant el que fem, o hauríem de fer, és que abans hi hagi una deliberació. I abans de la deliberació vol dir que hem posat sobre l'agenda pública qüestions que ens importaven. Per tant, que hem identificat quins problemes tenim o quins anhels tenim com a societat. Per mi la part important del vot electrònic no és que les properes eleccions de la Generalitat, del Parlament, no les del 14 del 21, sinó les que hi hagi el 24 o el 25, votem electrònicament, sinó que d'aquí als propers 4 anys haguem votat a les eleccions sindicals, si pintarem la façana del bloc de pisos de vermell o de marró. Si en el meu club esportiu que té eleccions al seu president, ho podrem fer i llavors debatrem quines són les qüestions que hi ha. Com a la cooperativa de consum que tinc, votarem sobre quin és el pla estratègic per comprar coses més renovables de quilòmetre zero. La idea del vot electrònic per mi és aquesta, deia d'abans, abaratir els costos de les infraestructures, que siguin infraestructures populars o d'abast a tothom,
amb l'excusa de que havent-hi aquesta infraestructura que és molt, molt, molt barata o que és oberta i que tothom pot votar electrònicament, realment fem el que hem de fer, que és que assumim la responsabilitat de planificar el nostre futur col·lectiu i a partir d'aquí votem 1.000 cops. El gran trasbals ara a les eleccions és que no hi ha una llei, però la qüestió ara és precisament que el vot encara no és prou barat, però més important encara és que no tenim hàbit. Llavors, per mi hem d'aconseguir tenir molt d'hàbit de votar perquè voldrà dir que tenim ganes de votar, perquè voldrà dir que sabem què ens està passant com a col·lectiu i volem dir la nostra, sigui només votant o sigui debatent abans, deliberant i fent propostes. Tenim una altra pregunta a la Maria Puig, que ens pregunta: a les xarxes hi ha molta participació, però creus que es tenen prou en compte les propostes i debats que s'hi generen? Com? Jo crec que hi ha molta participació, no només a les xarxes, perdoneu que tiri del perfil acadèmic, però el que ens diu la recerca és que a les xarxes passen moltes coses, perquè a sota de les xarxes, és com un iceberg, passen encara més coses, és a dir, quan passen coses a les xarxes és perquè hi ha associacions, hi ha carrers, hi ha assemblees, hi ha federacions, hi ha partits, hi ha sindicats, hi ha persones individuals que fan moltes coses fora de les xarxes i s'acaben reflectint a les xarxes. Les xarxes al final multipliquen o amplifiquen unes coses que passen molt a sota. I el problema és que en aquests nous espais o aquestes persones no els tenim mapejats i l'administració no els escolta. No els escolta per dos motius. Un, perquè hi ha una sèrie de manera de fer de política que no vol escoltar això, i això crec que és una autocrítica que ens hem de fer, tant com a polítics com a administració. Ens hem acostumat a mi m'han votat cada 4 anys i vaig fent, i això potser quan els partits tenim unes bases àmplies podria ser més o menys vàlid perquè realment els partits o els sindicats recollien aquest dia a dia. Jo crec que no és així. Però hi ha una altra qüestió que és que s'han generat nous espais on es reflecteix això i no està al nostre radar. Aquesta part, diguem, no és culpa de ningú. El món ha canviat molt ràpid. S'han creat aquests nous espais, han aparegut nous actors d'una forma molt ràpida i ha deixat les parabòliques desintonitzades. Això no és culpa de ningú. El que sí és culpa de tots és no resintonitzar-les, és a dir, no saber que algú està emetent amb una altra freqüència i fer veure que, com que no rebo res en aquesta freqüència, no m'arriba. Per tant, crec que sí que passen moltes coses, crec que moltes ens passen desapercebudes, unes crec que per negligència i per mala fe, però moltes altres és perquè no hem estat capaços, com a administració o com a partits, d'acabar de fer aquest esforç. I és el que hem de fer ara, hem de canviar. Per això dic que no és tan important fer participar la gent ja s'està participant a sobre. El que hem de fer és ser capaços de construir aquestes noves antenes, construir les noves parabòliques, i insisteixo, tant l'administració com els partits, com els sindicats, com les ONGs, etc., per saber on estan passant noves coses, qui les està dient i poder interlocutar en aquests nous espais i aquestes noves persones. Bé, com que ens estem quedant sense temps, passarem a l'última pregunta. És de l'Òscar Codes i pregunta: com s'assegura la integritat de la votació telemàtica? Doncs s'assegura de la mateixa manera que s'assegura amb el vot presencial. Hi ha uns interventors, a vegades els auditors, que auditen tant el protocol com les màquines, com les diferents persones, hi ha uns agents de seguretat, etc. Hi ha la gran por o el gran tema que diu: bueno, però jo puc auditar o ser interventor en el meu col·legi electoral i no puc, perquè no tinc coneixements d'auditar què passa amb una màquina que és molt rara. És cert, però la resposta és: tu pots auditar el que passa en els 2.700 col·legis electorals a Catalunya o en les 9.000 meses que hi haurà a Catalunya el 14 de febrer? Doncs no pots. T'has de fiar dels altres interventors, no? En canvi, amb una urna electrònica, el gran avantatge és que només tens una urna i pots tenir els absolutament millors interventors del país aplegats al voltant d'aquella màquina i fer-ho absolutament segur. El procediment és el mateix. Canvien algunes normes, alguns espais físics o virtuals, però és exactament tot igual. L'únic que sí, s'ha de prendre coses diferents, però de la mateixa manera que jo igual no sabria intervenir una mesa electoral i igual tu sí. Bé, doncs acabem aquí la sessió. Les altres preguntes que queden pendents les respondrem al blog Gencat. Gràcies per la vostra assistència i gràcies, Ismael. Moltes gràcies a vosaltres. Recordeu que ens veiem el dia 14 de gener amb la Maria Cortés d'Atenció Ciutadana sobre si l'administració pot explicar històries o no i com a les xarxes socials.